Es tracta d'una obra de pedra picada formada per dos grans cubs pentagonals que flanquegen la porta pròpiament dita, en arc dovellat de mig punt. Sembla que el model d'inspiració va ser la porta reial del monestir de Poblet, però la de València té unes dimensions majors, el que li dona un aspecte de gegantí arc triomfal. La composició del gruix dels murs és de maçoneria molt sòlida, ja que la seva funció principal era la de servir de fortificació. Posteriorment es va revestir de paraments de carreus de pedra calcària, procedent principalment del Ginet, poble situat a 20 quilòmetres de València, per donar-li l'acabat sumptuós que requeria l'altra funció de caràcter representatiu. Per continuar la visita situin davant de la façana interior, a l'altre costat de les torres.